Reus, la Guàrdia Urbana ha detingut un jove de 29 anys, nacionalitat espanyola i veí de Lleida, acusat d'un presumpte delicte de maltractament en l'àmbit de la llar. Els fets han passat la matinada d'aquest dimecres, quan passaven 10 minuts de la mitjanit. Una patrulla d'agents de la Guàrdia Urbana s'ha desplaçat fins a l'Avinguda de València, amb Avinguda de l'Estudi General, al barri de Cappont, en rebre l'avís de que una parella, un noi i una noia, estaven discutint. En arribar al lloc, els agents han vist que hi havia un turisme marca Mercedes que tallava el pas a un altre turisme marca Nissan i que al costat de la finestra del conductor del vehicle Nissan hi havia un jove en actitud agressiva i violenta cap a la conductora del vehicle. La noia estava atemorida i plorant davant la presència d'aquest jove. Poc després, la noia ha explicat que es tractava de la seva exparella i que portava una setmana amenaçant-la i perseguint-la. Poc després, els agents han identificat el jove, l'han detingut i han iniciat les diligències judicials corresponents. Recordeu que si sou víctimes de violència de gènere podeu trucar al telèfon 900 900 120. És un servei d'atenció permanent les 24 hores, gratuït i confidencial. Això és tot, moltes gràcies per la vostra atenció. Recordeu que podeu continuar informats a les nostres xarxes socials. Fins aviat.